Bon dia, companys i companyes de corporació, mitjans de comunicació i veïns i veïnes que ens seguiu per streaming. Avui tenim l'últim plenari de l'any i és un plenari també important com el que vam tindre fa uns dies per aprovar la política fiscal de l'acord de Fadrell per a l'any 2021. Les primeres modificacions substancials de les ordenances fiscals de l'Ajuntament de Castelló que duem a terme en esta legislatura i les fem en unes modificacions que plasmen de forma nítida els objectius i les idees de l'acord de Fadrell. Diem el passat 29 d'octubre, quan vam aprovar preliminarment i la seva aprovació a exposició pública d'aquestes ordenances fiscals, que probablement la política fiscal, la política d'ingressos d'una administració és la política que divideix ideològicament un Parlament, en aquest cas un ple d'un Ajuntament de Castelló, entre dos. És veritat que a nivell de despeses, de quines són les polítiques de gasto que se poden dur a terme, se poden trobar moltes voltes acords entre les distintes formacions, però la política d'ingressos, la política d'impostos, pujar impostos aquí, baixar impostos aquí, és la gran línia divisòria entre l'esquerra i la dreta. I avui, al contrari que el 29 d'octubre, hem de donar la benvinguda a la meitat d'esquerres d'aquest Ajuntament de Castelló a Ciudadanos, que sorprenentment ahir en la comissió plenària va votar a favor de la dictaminació d'aquestes ordenances fiscals, va votar a favor de la desestimació d'una disminució del coeficient de l'IBI al port, una disminució del coeficient de l'IBI al port que ells mateixos van proposar el mateix 6 d'agost d'aquest any, imitant una proposta del senyor Redondo del Partit Popular, i en aquest sentit avui li donem la benvinguda a Ciudadanos, al bloc d'esquerres d'aquest Ajuntament i d'aquesta ciutat, i ens celebrem perquè hagin renunciat al punt 44 del seu programa electoral on parlen de pujades, de baixades generalitzades d'impostos, i és evident que avui estan votant a favor d'una pujada del coeficient al port. Avui també hem d'agrair, com sempre, el treball de tot l'òrgan de l'administració tributària local que ha treballat una altra volta contra rellotge per a que el dia 1 de gener estiguin aquestes ordenances en vigor, i també hem de celebrar la participació del senyor Redondo també en la fase d'exposició pública i també de l'Associació Provincial d'Empreses de la Construcció per haver exercit el seu dret a la participació. Avui portem, com dic, una sèrie de bonificacions, ja n'hem parlat molt d'elles, anem a intentar, ja estem començant a treballar en ello, a pujar-li, a recarregar-li el 50% del rebut de l'IBI als grans tenidors que tenen vivendes buides en la nostra ciutat, anem a incorporar una bonificació a aquelles famílies, a aquelles persones que mantenen la seva explotació agrària en la ciutat de Castelló, i anem a pujar un 0,05 el coeficient de l'IBI del 0,95 a l'1. Un coeficient que no podem augmentar de forma progressiva, ja ens agradaria fer-lo, però la llei d'hisendes locals no ens ho permet, però que se'ns està dient, i ara segurament el senyor Redondo tornarà a insistir en aquesta idea, que li estem pujant els impostos als pescadors. Si jo estava preparant aquesta intervenció, estava revisant com actuarà aquesta pujada del coeficient i senyor Redondo, no sé si té aquestes xifres, però a un pescador que té un xicotet moll en el Grau de Castelló li anem a pujar menys d'un euro, de 14,69 euros a l'any d'impost de l'IBI a 15,47 euros de l'impost de l'IBI, menys d'un euro, i això és la pujada d'impostos a un xicotet pescador del nostre Grau de Castelló. I a l'empresa Quimgra, que és una de les empreses que opera en el port de Castelló, que descarrega granels i productes químics, el seu rebut va augmentar de 46.000 euros en l'any 2020 a 48.500 euros en el seu rebut de l'IBI. És a dir, no li estem pujant els impostos a tots per iguals. Dins del marge que tenim en la llei d'hisendes locals, li estem pujant els impostos a qui se poden permetre pagar més impostos. I a l'Associació Provincial d'Empreses de la Construcció, que ens plantegen la reducció, l'exempció de la taxa d'ocupació de via pública per a les polítiques per a les obres de rehabilitació, dir-li al seu president, ja estem treballant en un pla d'estímul de la rehabilitació, no som partidaris de baixades generalitzades, però li estenem la mà per a seguir treballant en aquest tipus de polítiques. En definitiva, avui l'acord de Fadrell porta una reforma de les ordenances fiscals per a l'any 2021 progressiva i en una mirada verda.
i, com dic, li donem la benvinguda en esta línia que talla per la meitat el pleno a Ciudadanos, al bloc de les forces d'esquerres de la ciutat.